Salvador Alcaraz de nou ens presenta les jornades de casa. Enguany quina edició és? La número 15. Bé, i enguany introdueix alguna novetat, algun canvi? Sí, alguna... sí, hem introduït alguns canvis bastant serios perquè vam tindre unes reunions en el que són cuiners de l'allà de Noruega i de Lapònia, perquè allí sabeu que hi ha molt de reno i la carn de reno allí és la que mana. Però sempre tenen la mateixa verdures cruixentes, patates bullides, molta crema de llet. Clar, quan van veure això i van provar això van dir que això que era, que per ells era nou, que era una carn molt elaborades i que no estaven filoses, sinó que estaven al dente i estaven al seu punt. Bé, i quins plats ens pot oferir? Bueno, els plats que enguany oferim és un solomillo ibèric, un relleno, tenim la carrillera de jabalí, tenim la carbonada de ciervo, tenim també, que ara me ho llegiré, si no, no me'n recordo, el jabalí estilo leonès, que és el plat que vam guanyar en un pastel de carxof en la salsa de trufa, i a més tenim la olleta d'esmasos, tenim un arròs que sempre hem fet nosaltres en botifarres, cigrons, tipus arròs al forn, però que no ho és. I després tenim un altre plat, que és la badomia de caragols, que no sé si tu te'n recordaràs, que sí, la vam fer a la Caixa Rural, però que enguany l'han fet en el Secreto de l'Ibèric, que és, diguem, el tros d'ací del coll, que això és una passada. I després, pues bueno, tinc el conill de monte, que no l'havien fet mai, a estil en l'escabetxe de Teruel. Escabetxe Teruel vol dir, però que no porta vinagre, Vaiga la puntuació per davant. I després també tenim el que és el fricandó de setes per a una variada i l'ensalada de perdiu en trufa i la perdiu a l'almela també a les uves. Després dels exquisits postres que tenim enguany. Des dels exquisits postres, doncs, bueno, aquí tenim una mousse de llima, en nata estil noruego, tenim un coc de pinya que han fet així l'equip de casa, tenim un bizcocho, és com una porta cacau per damunt i al mig porta una capeta fina de trufa. I a part d'això també posarem el sorbete de garrofes en marxa, ja pel pròxim fin de setmana ja ho tindrem perquè ha vingut tot molt precipitat. I després pues, tenim les ofertes normals que se solen fer, perquè la gent sol canviar una miqueta el panorama, com és el formatge de cabra fregit en trufa ratllada, com aquestes cosetes que a la gent els encanta. Fins quan seran les jornades? Fins el dia 6, després del pont de desembre. I després d'això, continuar treballant per la cuina d'aquí i a seguir guanyant premis, bueno, com últimament? Crec que un any ha sigut un any fructífer perquè han sigut 4 eixides i 5 premis. Han sigut bordat. Ara el dia 3 tenim una altra cita en Bocairen que és la també és de casa i entonces a mi això m'atrau. Tornarem a veure el Salvador Alcaraz pròximament, tots els col·laboradors de Vinaròs News en la trobada anual que ja se va apropant, ja serà la 12a. Molt bé, així estarem esperant-vos com sempre, amb els braços oberts. Gràcies.